Seguim amb notícies de Vilanova. Aprofitem el buit a la graella de programació que ha deixat la no retransmissió de la Màscara d'Or. Ara Canal Blau oferirà en directe l'emissió dels Jocs del Palau. Vaya, vaya, aquest any, a més, em sembla que està més emocionant que mai. Benvinguts i benvingudes als desens Jocs de la Fam. Una altra vegada escollirem el valent i a la valenta que representarà el districte 12. Ai, quins nervis! Katniss Everdeen. I el tribut masculí serà... Pita Kebab! Pita, on ets, Pita? I que la sort estigui sempre del vostre costat. Aquest any, Sant Lluït no serà gens fàcil. Penseu que l'objectiu dels jocs és arribar al centre de la vila. Però això és impossible. No arribarà ningú. Pita, digues alguna cosa. Puta campistraus! I l'Ajuntament ha posat molts obstacles, oi? Sobretot, no passeu per la nau. Penseu que està fosc i us podrien matar. Heu de guanyar. Alguns districtes ja han caigut i alguns estan a punt de caure. Katniss, recorda abrigar-te bé. Pensa que et passaràs molt de fred. Com vosaltres. Molt bona idea, allò de fer la màscara d'or al carrer, eh? I vigileu la ronda ibèrica, perquè quants carrils té ara? I cuideu amb les senyals. Penseu que poden canviar cada 5 minuts. No passeu per l'espai jove definitiu, perquè... Ah, no, que no està fet. I penseu en esquivar les brosses. I els patinets, i les bicicletes. Katniss, arriba al centre. És una bogeria. Alguns tributs moriran per mort natural, per burros. Altres, per intoxicació. Mira que fer-me fora d'aquest govern. Sembla una garriga amb aquestes pintes de copaire. Ella no podrà arribar a tot arreu. Hay que ejecutarlo. És que aquest govern són uns inútils. Només miren els seus malets i són uns fills de la gran pita! Mira, algun que sembla més bojos que un migranyero sense camell. Sí, sí. O mira, d'altres, més perduts que un fill d'algú de Campistraus. Tio, tio. Mira, un altre. Aquests amb el futur més fotut que el d'Espavila. Sí, o més sorollosos que els tacataca dels dansaires. Vale. Ves-te allà, ves-te allà.